Va, vinga, aquí és migdia, és dimarts, aquesta hora és el moment d'oferir ecoconsells. Aquests ecoconsells que us oferim, us donem gràcies a la Fundació Sant Tomàs i sobretot al TAC Osona. Avui tenim una vegada més amb nosaltres en Pere Medina, que és cap de producció del TAC Osona. Benvingut, Pere. Hola, bon dia. Avui hem de parlar d'un terme que tu m'hauràs d'explicar què és i que jo encara no he entès, que és el mulching. Correcte, mulching. El mulching és un terme americà, que passa que tenim aquest costum d'anar important aquests termes. Realment la traducció en català seria encoixinament. Podríem entendre-ho com per fer la traducció, seria encoixinament. És a dir, d'entrada sona agradable. Sí. Què encoixinem? Això principalment és per encoixinar vegetals. Principalment es pot fer servir des de l'horticultura, però també es fa servir com a tècniques amb jardineria. I per què serveix? És a dir, de què està fet el coixí? Fem coixins de Porexpan o de què fem coixins i on els posem? Clar, d'encoixinaments com a tals poden haver de molts materials diferents. Aquí, per exemple, el que treballem nosaltres és amb les restes d'esporga de l'arbrat, vull dir, un cop esporguem els arbres, els passem per una trituradora que en fa trossets més petits. Llavors, el conjunt d'aquests trossets petits, per entendre'ns, és el que fem servir pel mulching. Això ho escampem a sobre dels parterres on tenim plantes o arbustives, amb un gruix d'uns 5-6 centímetres, i això té un conjunt de propietats beneficioses per les plantes. Però per què? És a dir, tu poses la flor, o l'arbre, o el que sigui, i just al costat de l'arrel, del tronc, diguéssim, hi poses això, ben apretat o com? És que no m'ho sé imaginar. Sí, això un cop has fet la plantació, doncs es posa, no apretat no, simplement ho diposites, no cal ni premsar-ho ni res. Llavors això el que fa, té un conjunt de propietats beneficioses per la planta, com poden ser, aconsegueix mantenir més la humitat del sòl, evita que s'evapori més ràpid l'aigua, favoreix un microclima on les arrels es poden desenvolupar més fàcilment, també evita moltes coses. Vale. Espera't, m'he quedat clavat. Què més fa? No sé què, temperatura... Vale. També ens augmenta una mica la temperatura del sòl, el que fa que les flors les podem tenir maques una miqueta abans, tot i que el clima d'aquí la comarca és bastant dur. Sí, perquè per molt calent que tinguem al terra, si hi ha molta boira, tenim fotut. Correcte. I a part també té coses no tan positives, que a vegades és també el llit on els animals deixen les seves dejeccions. Sí, però això més que no positiu és bàsicament persones mal educades que diuen, va, vinga, aquí vas bé. Correcte, no? Sí, el problema no és dels animals de 4 potes, sinó dels de 2 potes. Aquesta és l'idea. Això s'està fent aquí a la ciutat de Vic, per què serveix, des de quan està fent? Mira, això fa diversos anys que podeu fer, 5-6 anys o potser algun mes que es porta aplicant aquesta tècnica aquí a la ciutat de Vic. Aquesta tècnica té diferents avantatges. Avantatge de tema de residus, estem utilitzant un residu originat a l'esporga, que és aquestes restes vegetals, aquesta fusta triturada, que en vez de fer-ne compost, o tenir que fer una gestió X, s'aprofita i es reincorpora a la mateixa ciutat, no? Vull dir que això també es millora un aspecte del sòl de la mateixa ciutat. Perquè, perdona que talli, però si no es fes amb aquests residus d'esporga, també es podria fer amb alguna cosa comprada? Vull dir, si tens a casa un jardí i no tens esporga suficient per fer això, com ho podries fer? Clar, es pot fer amb escorça de pi o amb d'altres, o inclús, clar, podries fer-ho amb grava, el que passa que la grava no t'aporta totes les propietats beneficioses que t'aporta el mulching. Algunes sí, perquè t'evita que surtin males herbes. De fet, la grava és el que s'usava en els patis d'abans permanentment. Correcte. No reinventem res. Al final comencem a recuperar coses que fa molts anys s'utilitzaven. Doncs sí, podries trobar altres materials inerts, com podrien ser les graves, hi ha altres tipus de materials. I escorça de pi, jo he vist a la ciutat de Vic diversos arbres que tenen l'escorça de pi. Pot ser alguns arbres, però la majoria fiquem el mulching i és simplement per un tema econòmic. Clar, el triturat aquest, quan dic el mulching vull dir el triturat aquest d'esporga, com a municipi no té un cost perquè és un producte que genera durant les feines d'esporga. En canvi l'escorça de pi l'has de comprar. Llavors també hi ha un tema d'economia. Vull dir, és una tècnica que des que es va començar a fer servir té l'avantatge mediambiental, reinserim aquest residu, també millorem la qualitat de vida de l'arbre,
l'arbre o la planta, vull dir, un conjunt d'avantatges perquè es desenvolupi millor aquesta planta i aquest arbre. És a dir, el que fem una mica és reproduir el que passa a la vegetació... A un sotabosc, sí, correcte. Sí, seria una mica sí. Vull dir, realment, amb aquesta tècnica també el que es millora molt és l'activitat microbiana, vull dir, l'activitat que hi ha als primers centímetres de terra. Sí. Com que li fiques aquesta capa protectora a sobre, diguem que els microorganismes que pots trobar sota d'un bosc, doncs allà es reprodueixen molt millor. I tots són bons, aquests microorganismes? Bueno, com a la natura sempre hi ha bons i no tan bons, però bueno, diguem que es busca més l'equilibri. Però sí que es crea el medi perquè es puguin desenvolupar. I això fa bolets o no? Això fa bolets, hosti, no. Home, algun bolet, si hi ha molta humitat, sí que deu sortir. No he vist cap boletaire perseguint els bolets per dintre de mi, encara. Espera que ens escoltin. Igual sí. Igual sí. El mutxo, com la parta. Igual sí. Això, dèiem, si ho volem fer a casa podem comprar aquesta soca de pis. Sí, aquesta. Això amb jardiners... Sí, això o qualsevol centre de jardineria o qualsevol jardiner, cada dia també els jardiners es van tecnificant més i la gran majoria de jardiners també tenen trituradores per triturar aquestes restes, vull dir que segur que generen aquest tipus de material. Vull dir que és... I llavors aquestes restes, deixant de banda de triturar-les, se'ls ha de fer algun tipus de procés, assecatge, jo què sé, alguna història? No, zero. Més l'avantatge també d'aquesta tècnica és que tu apliques aquest encoixinament i aquest encoixinament mica en mica es va degradant i es va incorporant al sòl. Es va transformant en humus, es va transformant en matèria orgànica pel sòl, amb la qual cosa, mica en mica, vas millorant la qualitat d'aquell terreny. I no fa pudor? Perquè No. això de transformar-se en matèria orgànica fa mitja por. No, clar, que aquí a la comarca tenim molt inculcat el tema dels purins, sí, quan es parla... I de les pudors. I de les pudors, això és cert. No, perquè el procés és totalment aeròbic, vull dir que no genera olors. És igual que en el moment de fer compost... El màxim olor que sentiries no és correcte, és l'olor, poder quan ho remenes i tal, a terra humida. Val. Per tant, podem dir que és una olor, no que és una mala olor. És una olor fins i tot agradable segons el tema. Això ja està posat a tot arreu? S'està fent en fases? Com va? A Vic, a la majoria de parcs i zones verdes grans està implantat i totes les zones de parterres també, vull dir, quasi bé la majoria de les zones on es pot aplicar, perquè després hi ha el tema dels escocells, que és Perdó? Els escocells és quan plantem un arbre a una ciutat, Sí. clar, està en un medi molt urbanitzat, no? I llavors es fa una peça que fa 80 centímetres per 80 centímetres o 1 metro per 1 metro, vull dir, on està plantat l'arbre, aquell forat, quadrat de terra. aquell forat, que és únic que hi ha terra, que veus terra, perquè la resta és asfalt o rajoles o cera, el que sigui. Com es diu això? Escocell. Escocell. Avui he après una cosa nova i ja puc anar a dormir, ja estic. Bueno, dues, no? El mulching també. Bueno, dues. Anem a tope, Pere. Vale, doncs l'escocell... L'escocell també es pot arribar a aplicar sobre aquest metre quadrat, no? Però dona molts problemes de manteniment, sobretot a l'hora de fer la neteja viària. Perquè què passa? Doncs la gent, el trànsit, els gossos ho treuen de dintre l'escocell, aquesta escorça ho remenen i salta a la cera o a l'asfalt, llavors dona molta feina a la gent, a l'empresa que fa el manteniment de la via pública. Doncs jo crec que és precisament als escocells on jo he vist l'escorça de pi més sovint. Pot ser que alguns llocs sí sigui, però bueno, a vegades també hi ha veïns que per millorar l'entorn davant de casa seva doncs també fan les seves petites intervencions. Sí, que no sé si hem arribat a tant, Em sembla que ara has molt bona voluntat amb els veïns i no sé si és el cas del que jo parlo, vaja. Què més? Que ens descuidem? Res, ja estem. No, llavors, bueno, també se'n pot fer un ús, no tant en jardineria, també amb horticultura també se'n pot fer un ús. És a dir, què? Plantar una ceba i a sobre posar una escorça de pi? Bueno, amb escorça... Això seria un calçot. Sí. Si el calcéssim gaire, faríem un calçot. Doncs sí que hi ha algunes tècniques que es posa mulching també per aprofitar aquestes propietats que té, no? Vull dir, de millorar una mica mantenir la humitat, poder evitar el tema de les males herbes, que amb el tema de l'hort sempre és una batalla, no? Un problema teu, sí. Doncs sí que hi ha tècniques, hi ha sistemes com hi ha el del senyor Gaspar Caballero, bueno, hi ha diferents sistemes de cultiu que treballen amb el mulching com una eina més per gestionar un hort. És a dir, que també ho podem posar a casa a l'hort. Just després de plantar, quin és el moment de posar el mulching? Clar, l'ideal seria just després de plantar. Un cop plantes ho fiques a sobre
Llavors... I llavors la planta surt sense Sí, problemes? sí, sí. No és com una mala herba? No, ella es fa via. Vull dir, clar, el plàstic famós, si hem anat a l'Almeria i tot això, vull dir, els plàstics de totes les zones d'horticultura, a part dels hivernacles, els que planten a terra, la funció és aquesta, vull dir, és parar les males herbes i tal, passa que un és d'origen sintètic i l'altre és d'origen orgànic, però la funció final és exactament la mateixa. I per tant és molt més viable, molt més barat i molt més ecològic i molt més de tot fer el mulching. Sí, bueno, clar, barat, clar, la gent que ha de barat si tens tu sobrants. Sí, clar, si fos més barat segur que a Almeria també ho estarien fent servir, no?, per produir. segur, perquè tampoc són tontets. No. Pere, ja ens passem del temps, però moltes gràcies per venir, per explicar-nos què és el mulching dels escocells. Jo avui ja estic superfeliç. Tornem a explicar ecoconsells la setmana que ve, no sé si amb tu o amb algú altre del TAC Osona. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies a vosaltres.